Hola, me dic Socaina Maulal i vaig a quart B i avui us vinc a presentar, us vinc a recomanar aquest llibre que es diu Mr. Quadrado, que és de l'editorial Maeva i l'autor es diu Anna Serasoli. I aquest llibre principalment està en castellà i va, en un resum exterior, molt exterior, de matemàtiques. Si penseu que va de matemàtiques en plan teoria, no. Us vinc a explicar més o menys del que va. I aquest noi d'aquí es diu Philo, és un adolescent amb el seu padrí, que és un exprofessor de matemàtiques, doncs van a fer aventures. I no les aventures de sempre, sinó unes aventures relacionades amb les matemàtiques, ja que el seu padrí és exprofessor de matemàtiques. I el Philo, doncs, com que és un noi, un adolescent que no li agraden les matemàtiques, doncs, al principi doncs, està com se negue, però després, quan el seu padrí li diu vinga, va, anima't, doncs llavors és quan s'anima i van, i li encanta, ja que descobreix coses noves que sí que havia vist, però que no havia pensat que serien d'aquesta forma. Llavors, aquest llibre va més o menys de com són les mates, però en el món. Bàsicament, nosaltres avui en dia doncs, estem envoltats de matemàtiques, estem envoltats de geometria i el que explica aquest llibre doncs, és que descobren bastantes coses amb les figures geomètriques, que si una taula doncs, és una forma geomètrica, o sigui, estem envoltats de geometria. I a part d'explicar geometria, doncs, t'expliqué també les equacions, fórmules de triangles, de quadrats, etc. I el que més m'ha agradat d'aquest llibre doncs, és que no és avorrit, sinó que t'entretén. I a mi m'ha agradat personalment. Jo bàsicament sóc una persona que no m'agraden les mates, però res. I aquest llibre doncs, l'he trobat molt interessant, m'ha agradat bastant, ja que a part d'explicar les mates, perquè jo quan l'he vist aquest llibre he dit no, ja que a mi no m'agraden les mates i crec que aquest llibre no m'agradarà, però una vegada que l'he llegit, m'he animat a llegir-lo, doncs m'ha agradat perquè és com, no és avorrit, ja que explica les matemàtiques d'una forma molt més entretinguda que les que explica la profe a classe o etc. I sí, és el que més m'ha encantat, a part d'entendre les coses de lo que diu el llibre, doncs m'ha agradat bastant que tinguin una bona relació, el padre i el fill, també. I res, aquesta és la meva opinió sobre aquest llibre i espero que us hagi agradat.